Jo són, entenc que són models molt discutibles, entenc que són models que tenen que generen la seva polèmica, que tenen un pros i uns contres. Lo important, però, sempre és que compleixin les normatives ambientals i les normatives de benestar animal que hagin de tenir. Aquí jo entenc que hi hagi un debat, que pugui ser menys si això és el model que més s'adapta a Mallorca, però també tenim el debat de si hem d'aconseguir sobirania alimentària i quin ha de ser el model per aconseguir aquesta sobirania i seguretat alimentària. A Mallorca, per posar-vos una xifra, en aquests moments, en la producció d'ous que tenim, cobrint només el 13% de la població resident. Ja no seran del turisme. Com ho hem de fer, tot això? Això ha de ser model? No ho sé, jo no vull contestar en aquesta pregunta, perquè tindrà els seus pros i els seus contres. Si s'ha de fer una granja grossa, se n'han de fer 10 de més petites. Si s'ha de concentrar un lloc, o s'han de repartir l'impacte. Això són debats que han d'estar dins el debat ambiental que ha de sorgir posteriorment, que jo crec que s'ha de durar a terme.